Avui, a la cuina del Mut, crema cremada. Farem servir els rovells de 3 ous i les clares les guardarem per a fer un merengue. Infusionarem en 400 grams de llet, un canonet de canyella i la pela de mitja llimona. Netegeu bé la llimona i mireu d'agafar només la part groga de la pell. Desfarem 25 grams de maizena en 100 grams de llet. Blanquejarem els rovells amb 125 grams de sucre. Quan bulli la llet que estem infusionant, la retirem del foc. Amb els rovells blanquejats li afegirem la llet amb la maizena. I ho barrejarem tot ben barrejat. Ara que ja tenim la llet infusionada, en traurem la canyella i la pell de llimona. Barregem la llet infusionada, la llet amb la maizena, els ous i el sucre. Posem el cassó al foc amb tota aquesta barreja i deixarem coure durant 5 minuts, tot remenant sense parar. Quan hagin passat 5 minuts, gairebé tindrem la crema a punt. Quan la crema ha agafat la consistència desitjada, la retirem del foc. I la deixarem refredar en porcions individuals o en una safata tota plegada. Aquest és el moment sublim de la crema cremada. Posem 10 grams de sucre sobre la crema i amb el tornador anem cremant suaument. I si voleu sentir cantar els ocells, tan sols l'heu de tastar.